Avui s'ha fet públic el primer avançament del 14è Festival Portal Blau, organitzat conjuntament a 3 bandes entre Ajuntament, Museu d'Empúries i l'empresa Tem Produccions. Un festival que programa sobretot música, però que vol esdevenir portal obert a totes les disciplines artístiques, tan variades com ho són les diferents tonalitats del blau. Cristina Torres, directora de Portal Blau. És un avançament del que serà el festival, tota la programació del festival, que la presentarem en el mes de maig. I aleshores desplegarem tot aquest relat, que aquest any volem donar-li força, apostant per la cultura, pels artistes i per totes les disciplines artístiques, des de la música, la dansa, el teatre, la poesia, la literatura. Aquest any el festival vol fer aquest relat i vol explicar que Portal Blau és un portal obert a tots els colors del blau, a totes les disciplines artístiques, en un any que es necessita fer més que mai. Un dels trets més identificatius del festival des dels seus inicis ha estat els espais on es programen les activitats. El Fòrum Romà d'Empúries com a espai més gran, la Mar de Manassa com a punt on el mar es fa més present, i de cara a l'edició d'aquest any s'incorporen 2 altres espais ben especials com el Clos del Pastor o el Cementiri Mariner. És a dir, aquest any el Festival Portal Blau tindrà més espais que mai. La Mar de Manassa serà un dels escenaris ja habituals, clàssics i que lideren aquest festival. També els escenaris del Fòrum Romà d'Empúries, però programarem un espectacle de dansa al Cementiri Mariner, programarem un espectacle de poesia al Jardí de Clos del Pastor i altres espais que ja ho anireu veient quan fem la roda de premsa més endavant. Els detalls de la programació se sabran el mes de maig, que és quan es farà la presentació oficial de l'edició d'aquest 2021. De moment s'ha avançat a informació de 8 activitats. Entre les novetats, l'espectacle de dansa d'estrena que es farà al Cementiri Mariner. La companyia de dansa al Paller, que farà un espectacle, una estrena de dansa, un espectacle que l'han dissenyat exclusivament pel Cementiri Mariner, un espectacle que porta de nom l'homenatge a Caterina Albert Paradís. Al Clos del Pastor, poesia, amb un espectacle de Mireia Calafell i Björk Runars. Mireia Calafell i Björk Runars, que el que faran també serà un espectacle, un recital anomenat Baroixa. És un viatge per les contradiccions del que aquesta ciutat representa i la Mireia Calafell és una de les figures poètiques més importants del nostre país. Entrant als espectacles de més gran format, el Fòrum Romà acollirà concert per a públic familiar amb el pot petit, més l'estrena del disc d'Oques Grasses. Al Fòrum tindrem una activitat infantil, pel públic infantil. L'any passat va funcionar moltíssim, les famílies van estar molt contentes i aquest any actuarà el pot petit en concert. I després, 2 actuacions molt especials, els Manel, que ja havien de venir l'any passat, però amb tot això vam dir, us esperem i veniu aquest any, i en tenim moltes ganes, i ells també, i sobretot també ens fa molta il·lusió presentar el nou disc, encara no l'han publicat, de les Oques Grasses també. Això és l'avançament, un avançament amb noms força importants, oi? I a la Mar de Manassa, de moment, ens ensenyen 2 concerts ben especials. El de Manu Guix, en solitari al piano, o el de Judit Nederman presentant disc nou. Després ja serà el torn de l'escenari de la Mar de Manassa, amb 3 actuacions molt especials. La Su farà un recital, actuació, concert, una activitat que se l'ha preparat exclusivament pel Festival Portal Blau, o sigui, el que es veurà aleshores no es veurà enlloc més. També hi haurà una actuació de Manu Guix. Manu Guix farà un concert sol a piano, un repàs per tota la seva trajectòria discogràfica, una nit que serà meravellosa, sens dubte, i també tindrem la presentació del nou disc de Judit Nederman, Aire, que és una meravella. Les entrades per a tots aquests concerts ja es poden adquirir al web portalblau.cat.